Dimiteix el director de la presó de Picassent després dels episodis de violència que hi ha hagut en els últims mesos. Els sindicats ja havien advertit de la massificació al centre penitenciari. Creix el riu Ebre i creix també la polèmica de l'aigua i ara més que mai perquè el govern central deixa la porta oberta a un transvasament de l'Ebre cap a Barcelona. La crescuda de l'Ebre passa per Saragossa a 1.200 metres cúbics per segon i reactiva la polèmica. El govern valencià recorda que en 3 dies com este arribaran a la mar 350 hectòmetres cúbics d'aigua, la quantitat que necessiten els agricultors de la comunitat i que anava a aportar-los el derogat transvasament de l'Ebre. Hola, bona nit. És divendres 28 de març. Tanquem una setmana monopolitzada per 2 polèmiques, una hídrica i l'altra judicial. I el presumpte assassí de Mariluz ha passat la primera nit a la presó, però això no ha frenat la polèmica judicial. I a l'ombra d'esta polèmica se'n reobri una altra. Què s'ha de fer amb els delinqüents sexuals? La polèmica sobre els transvasaments es desborda mentre l'Ebre baixa ple per Saragossa i s'exposa nous creixements per les pluges i el desgel de les pròximes 48 hores. El president català José Montilla diu ara que el transvasament de l'Ebre cap a la comunitat es vol per a fer camps de golf i urbanitzacions, mentre que a Catalunya és per a veure. El govern valencià demana una rectificació i diu que són declaracions totalment irresponsables. Hola, bona nit. Creix la polèmica hídrica que puja de nivell mentre els tècnics a Catalunya ja han delimitat amb estaques les zones on començarien les obres del transvasament del Segre a Barcelona, a les quals s'oposa el president socialista d'Aragó.